La vintena edició del Fòrum Econòmic de la Catalunya Central celebrat dijous 16 de març a les instal·lacions del restaurant La Fàbrica del Mont Sant Benet va plegar uns 200 participants i va comptar amb la presentació de l'associació d'empresaris FEMCAT. Precisament, FEMCAT va aprofitar per celebrar el seu patronat en acte prèvi a la participació al fòrum. En la present edició del fòrum, la presentació d'una entitat del territori va anar a càrrec de projecte mosaic. Bé, la idea és presentar una mica els assistents Mosaic, per la gent que no ho pugui conèixer, eh, i llavors explicar una mica, perquè tenim un programa laboral, i poder explicar a tots els empresaris quins serveis els podem oferir sense cap cost eh, per a les empreses. El Mosaic el que fa és ajudar a les persones des d'un punt de vista social que tenen alguna problemàtica de salut mental. Llavors tenim dos programes, un és un club social on es fan activitats d'oci i de temps lliure, amb l'objectiu d'aconseguir una inserció comunitària d'aquestes persones. I llavors l'altre programa que tenim és un programa, de, un programa laboral que li diem eh, on ajudem a les persones en la recerca de feina i també oferim serveis a les empreses relacionats amb la selecció de personal. L'organització estava satisfeta de la resposta al fòrum i, a la vegada, orgullosa del programa que s'hi aportava. En aquesta edició no es va lliurar el reconeixement empresarial que s'atorgava, ja que s'ha replantejat l'edat topall que era de 80 anys. L'organització ha reflexionat sobre aquest reconeixement i a partir d'ara entraran empresaris a partir de 70 anys. El primer tall que ens vàrem fixar com a organitzadors és buscar sempre gent fins ara majors de 80 anys. Pensàvem que per justícia d'antiguitat, per justícia d'edat i fins i tot per justícia de coneixement teníem que portar els majors de 80 anys primers. N'hem reconegut 14, segurament ens n'hem deixat algun que no descartem incorporar-lo posteriorment, però la novetat d'avui serà que a partir del següent ja passarem al tall a majors de 75 anys. I això fa que el següent els següents reconeguts ja els tinguem, triats, ja hagi sectat la família, la col·laboració amb nosaltres, serà un model novador, serà una, un reconeixement que encara no l'hem fet mai, i això doncs, bé ens posa en fil a, a futures edicions, continuar tenint base i tenint substància per aquest fòrum. L'empresa manresana Quitzanàs va mereixer un reconeixement del fòrum per la seva innovació en el marc de l'ensenyament d'idiomes. Per la responsable de l'empresa no hi ha altre secret que aplicar el sentit comú i aprofitar els àmbits quotidians per desenvolupar les llengües. Bàsicament el que hem fet és aplicar el sentit comú, no? perquè a vegades la innovació no té per què ser coses molt, molt complicades o molt estranyes. A vegades és simplement fer les coses com diu el sentit comú que s'han de fer. I penso que és la gran innovació. I amb l'educació, si s'apliqués el sentit comú més sovint, segurament ens en sortiríem molt millor tots plegats. Home, per nosaltres la veritat és que és un honor, és un orgull. A més a més, amb un fòrum que es celebra aquí al Bages, que és on vam néixer i on hem crescut. I evidentment que avui en dia et reconeguin doncs, la innovació que tu dus a terme, i més en un sector com el nostre, on sembla que la innovació n'hi pot haver-hi poca, Sí, la veritat és que estem molt, molt contents. La ponència del fòrum va anar a càrrec de FEMCAT, Ramon Carbonell, conseller delegat d'AUSA i expresident de FEMCAT, que va comentar que explicaria als assistents el funcionament de la Fundació i la necessitat de potenciar l'empresariat català desenvolupant la ponència Fer de Catalunya un dels millors països del món. FEMCAT és una organització que volgudament és no barcelonocèntrica, per tant tenim membres de tot arreu. Vam fer un patronat no fa gaire a Girona, ara en fem una a Manresa, n'hem fet a Tarragona i en farem també a Lleida quan arribi el moment. Per tant, per nosaltres és una cosa que forma part del nostre, del nostre ADN. FEMCAT és obert als empresaris que vulguin integrar-se en un projecte en què es valora l'excel·lència empresarial per poder competir internacionalment potenciant l'arrelament al territori. El nostre objectiu és explicar eh, el que fem, però perquè serveixi d'exemple de que eh, la tasca de l'empresari no s'ha d'acabar només a la seva empresa. No s'ha d'acabar amb l'extraordinària tasca de crear llocs de feina i de crear riquesa, sinó que també la tasca de l'empresari pot ajudar també a tenir un país més competitiu a tenir un país més social i a tenir un país més just per tot. I volem traslladar un exemple de coses que nosaltres podem fer des, del nostre, des de la nostra associació per ajudar a, a, a tenir el país que tots desitgem i que tots volem. El proper mes de juny tindrà lloc la propera edició, la que farà 21 del Fòrum Econòmic de la Catalunya Central, on no hi assisteixen ni polítics ni mitjans de comunicació, per tal que el debat no estigui condicionat i pugui ser el màxim de real i profitós, segons argumenta l'organització formada per aquestes entitats.